Avui us presentem a la Samba. És una femella podenca, blanca, de 10 anys, que va entrar a la Canera el 29 d'octubre del 2019. La Samba és una podenca, una mica tímida al principi, però en seguida agafa confiança. És major, però és molt activa encara, li agrada molt pues, sortir a passejar i córrer, i després es comporta molt tranquil·la. No sabem com és a casa, perquè no la coneixem de casa. Segurament és un animal que ha sigut emprat per caçar i ara pues, està a la Canera perquè l'han jubilada, però estem convençudíssims que serà un animal que es durà bé amb altres cans, amb ciets, amb moixos, perquè es poden consumir així. Solen ser molt pacífics, no són gens conflictius, es duen ben tothom. No solen ser lladradors, per tant, són molt, molt tranquils. És a dir, que si vols un animal perfecte, doncs vine a la Canera a conèixer-la, que segur que t'enamorarà.